Tenir una policia autonòmica és un dels objectius d'Esquerra, que recorda que ja està prevista a l'Estatut d'Autonomia i que ha estat un dels incompliments del govern actual, a més asseguren que sí que hi ha doblers, però que ara es dediquen a la policia turística, a la qual el govern paga un 70% del cost total de lo que és el seu sou, i en aquests moments no té aquest control el govern damunt d'aquests cossos. Nosaltres volem que se racionalitzi l'administració pública i pensam que la policia de les Illes Balears és una mesura per racionalitzar en aquests moments la seguretat de